Diuen que fusionar dues companyies per fer una obra de teatre és tan estressant com casar-se. Jo no m'he casat, però quins nervis. Per comprovar-ho, a partir d'avui obrim les portes de Té de Calòrica. O sigui, té de teatre. I la Calòrica, sense filtre, sense vergonya, no? Entre bastidors. A través de les xarxes socials podreu seguir l'evolució de la nostra unió fins al dia de l'estrena de Les Dones Pinheiro, Que s'estrenarà... al Teatre Poliorama al gener del 2027. Quins nervis. Perquè és que, bueno, queda molt, però jo no ho tinc clar. Si no ho tens clar tu... Si no ho té clar... Tallem. Escolta, que jo he de marxar, em sap greu, de veritat. Vull dir que tinc assaig. No, vull dir que ho haurem d'anar fent així, en plan per separat, perquè és que jo a les tardes no puc. Jo a les tardes tinc liceu, vull dir. Perdó. Per favor, però què li passa a aquest de la Calòrica? Que no s'ho va apuntar o què, tu? És que ell malament està assajant al liceu. Ah, sí? Doncs jo ho tinc fatal els matins perquè tinc tele, així que no sé com ens ho farem, això. I lo llarg que se'ns faran.